m'han arribat les notes. Miro si he provat història i he tret un 5. He tret un 5. Més avall n'hi ha una en vermell. Si ho veu el meu pare em caurà el pèl. Un 2 i mig. Un 2 i mig. No em vull passar l'estiu fent gràfics i fent matrius. Tot l'any corrent un muntó, segur que he catejat perquè el meu professor és un cabron. Un cabron. Un cabron. Suspenc física. No vull palmar tot l'agost. Ja només em queda fer-li pena al tutor. El Ramon. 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 Aprova en física. Ramon, no em tinguis mania. Ramon, Ramon, que ara només em pots salvar la prova per juntar. Suspenc física. Jo vull passar-me l'estiu banyant-me amb els amics desinfectats al lleixiu. Per Ramon, Ramon, Ramon. Aprova en física.